Zara. Ziga-zaga, feia una serp. Un zum-zum d'abelles escampaven el teu pol·len pel zoo atziac i estacional. Princesa Zara, ets flor de llengua mesclada per no comprendre's. Ulls de vidre amb la força oculta del qui els destapa. Oberta, Sara. Tan fràgil com dura t'hem fet, l'engany dels anys viscuts trenca el mirall amb 7 atzars de mala sort, afrontes i empomes. Les teves corbes s'arrosseguen pel camí de la incertesa. Una llavor minúscula a la primavera, que germina a l'estiu del gel gustós, codonyat a la tardor calmada. L'hivern engendra fulles perennes que discriminen la teva figura imperfecta. Un bocí del teu pensament esquinçat broda el meu llençol que perdo any rere any. Voltant d'ell em despullo, la vida em fuig. La sang de gota menopausa de sentiments pansits. Dona, no te'n vagis sense dir res més. T'hem ferit tan profund que no sagnes més, perquè la sang de l'alfabet són sorolls que espanten, frisances que callen els pensaments interiors. 28 corbes, la lluna m'ofega, la marejada, afònica.